Bona nit i benvinguts a Quarta Mansió. Avui us presento un relat que he anomenat Berta. És molt curtet, és dels més curts que tinc. Bé, el relat d'avui és un tòpic, és típic, no té sorpreses i ja s'ha escrit molt sobre aquest tema. No em vull enrotllar gaire, només dir-vos que espero que us agradi i que us recomano que escolteu amb uns auriculars una llum de baixa intensitat, i si us avorreix molt, com dic sempre, almenys us serveix per quedar-vos adormits. En aquest relat trobareu paisatges espectrals, estances nocturnes i tètriques, una distorsió de lo desconegut. I espero que sigui una amenaça per la vostra estabilitat psíquica. Per acabar, us diré, amics, que si voleu us podeu subscriure per aquí baix a Quarta Mansió, aquest canal de Quarta Mansió, però si no voleu, doncs bueno, com dic sempre, doncs és igual. Ara us deixo amb Berta. Que dormiu de gust. No hi ha llum. Mama! No hi ha llum, no veig res! Diu la Marta, que està a l'habitació envoltada de les seves nines. A ella li agrada molt jugar amb les nines. En té algunes de bastant velles i que ha heredat de la seva mare, fins i tot alguna de l'àvia. Les pentina, les hi parla com si tinguessin vida pròpia. A vegades les renya, les hi prepara el berenar, les fica al llit, canvia els seus vestits, les hi dona copets a l'esquena després de menjar. Les cuida. Sobretot en té una de ben gran i a la que li té una especial estimació. La Marta està palpant el tocador, un d'aquells tocadors que té un mirall amb múltiples llums al seu voltant, igual com aquells que hi ha als camerinos on s'hi maquillen els actors abans de sortir a l'escenari. Va demanar un tocador d'aquests a la seva mare quan va fer els 5 anys. Ara ja en té 7 i es pensa que ja és gran. Els seus dits curts, encara una mica maldestres, noten una cosa humida damunt del tocador. Està calent. Ella no vol aixecar-se de la cadira per no ensopegar amb alguna de les joguines i les nines que té escampades pel terra de tota l'habitació. És una mica desendreçada i encara que la seva mare, sempre que treu el cap per la porta, li diu que ha de posar les coses al seu lloc, la Marta gairebé mai ho fa. Mama, no veig res, pots encendre la llum? Crida novament. La difusa foscor de l'habitació l'estremeix. Li té pànic a l'obscuritat i no entén per què la seva mare es capfica en apagar del tot les llums i tancar la porta almenys quan se'n van a dormir sense deixar-ne cap ni una. Almenys la del passadís. A vegades, fins i tot, li sembla notar alguna presència al seu costat quan està al llit. Mama! Crida un cop més, però sembla que la mare no la sent. Tot i la insistència de la Marta, La mare no atén a les seves súpliques i menys encara si es troba a la cuina amb l'extractor de fums en funcionament.
havent passat molta estona sense que la mare hagi anat a controlar a la Marta, decideix pujar a la seva habitació per veure què fa. Ja té preparat el sopar, l'ha deixat sobre la taula amb el plat i els coberts que tant li agraden a la Marta, aquells que són de plàstic i decorats amb dibuixos impresos amb floretes i princeses. Tot i que no troba la forquilla preferida de la filla, la substitueix per una de les que fan servir els pares. El pare li diu: «Tranquil·la, dona, no li donarà gaire importància i, si no, més tard o més aviat haurà de canviar com tothom». La mare, finalment, puja lentament escales amunt. Són de fusta i bastant velles, alguns esglaons es peteguen i emeten petits sorolls. Sempre pensa que si entra algú o altre a casa mentre dormen, de ben segur que els sentiran caminar per la casa. Tenen una casa massa gran per viure-hi només 3 persones. És antiga, del segle passat. La van aconseguir en una subhasta. Van saber que pertanyia a una família de bona posició social. Feia molt temps que estava tancada i abans d'entrar a viure havia estat ocupada i també hi havia unes estranyes marques al terra, com una mena de símbols, com si allà s'hi haguessin dut a terme alguna mena de rituals. En obrir la porta diu la mare: «Laura, carinyo, vinga, posa't les sabatilles i anem a sopar. Ja saps que si es refreda després no te'l voldràs menjar». El primer que veu és una de les nines, la preferida de la Marta, asseguda sobre el tocador mirant cap a la porta. Té una mirada estranya. Les cavitats dels seus ulls són d'un color negre brillant i la mirada és profunda. Es veuen uns ulls vidriosos, aparentment sense vida, però li dóna la sensació que se la sent respirar. Un respirar buit, gairebé sense alè. Però sembla com si tingués un esquitx de vida. L'habitació domina el silenci. «Però, mama, encén la llum!», insisteix la Marta. «Filla, carinyo, la llum està encesa. Com pot ser que no la vegis?» En donar-se la volta a la Marta, la mare es queda petrificada, amb la cara desencaixada en veure brotar rius de sang sortint dels ulls de la seva filla i la seva forquilla preferida en una de les mans, quan de sobte diu: «Mira, mama, la Berta m'ha demanat que li posi uns ulls i li he posat els meus!»